pura casualitat amb un amic que el seu germà feia dret, vam anar a veure la facultat de dret de l'Autònoma, em va agradar tot allò i res, la setmana següent em vaig inscriure a dret però sense cap mena de vocació. La veritat és que va ser una època bastant dispersa i les meves notes a la universitat no van destacar massa, excepte el dret polític, que ja treien notables i excel·lents, però la resta vaig anar passant i no, sense massa dificultats. Per mi va ser un pas necessari per tenir una formació bàsica per si després volia fer alguna cosa per exercir, i així va ser. De fet, el juny del 1986 vaig acabar la carrera, al setembre em col·legiava, recordo perfectament que el degà em va dir aquesta foto que t'has fet no ens serveix, l'has de fer amb corbata i traje i tal, vaig fer una foto amb coll alt i encara el tinc, el carnet, i no, evidentment li vaig dir al degà que aquella era la meva foto i tinc el carnet de col·legiat al Col·legi d'Advocats vestit normal, diguéssim. I vaig començar a exercir a Can Uriach perquè em van dir que necessitaven una persona que ja tenia el despatx però que no exercia, i vam fer societat amb ella i vam anar-ho fent gran. Em vaig anar engrescant, molt dret penal, molt dret de presó, molt torn d'ofici, algun cas sonat com els de los niños de Dios, aquí a Castellà. Recordo com una època formativa a nivell laboral magnífica, a més amb un front office bestial, i els casos que venien tios amb metralleta, era l'època forta de les drogues. El que sí que recordo que el pobre client que vaig tenir, el primer que vaig tenir, jo quan va ser un tema laboral i els ascensors de magistratura, hi havia uns ascensors, hi havia miralls d'aquells que hi ha als ascensors, i quan em vaig veure jo amb la toga, per primera vegada, si el client hagués sabut el que jo sabia de dret en aquell moment, el tio hagués fotut el camp corrents. Però bueno, al temps vaig acabar sabent-ne.